l'espardenyera molt feminista s'ha fet i a la violència masclista diu que el tio Càbil és un gandul que no treballa, que ensenya a les xiquetes a tocar en la rondalla. De la mel ja poda el vi, el vi l'ensofre. Tio Pep se'n va a Muro, tio Pep. A la bateria, Juanjo García. Al contrabaix, el nostre company Luis Llario. Al piano, res més i res menys que Cristian Molina. El saxo i a la veu i aquestes coses, un servidor, Ximo Cafarena, i anem a acomiadar-nos, a despedir-nos en una polca de Benigànim, que és el ball de les pastoretes.